En aquest palauet, situat a l'Avinguda Tibidabo, s'hi amaga una sorpresa encara desconeguda per a molts. Al seu soterrani, i darrere aquesta porta de 40 centímetres de gruix, s'hi troba gairebé intacte un búnquer del que fou durant la Guerra Civil el Consolat de la Unió Soviètica. Aquesta és la porta del búnquer, que només es pot obrir i tancar des de dins. Aquí és l'entrada, aquí tenim una primera dependència. Al començament de la Guerra Civil, a Espanya comença a tindre relacions diplomàtiques amb la URSS. Com que Madrid és front de guerra, el consolat que hi havia aquí a Barcelona es transforma en consolat amb rang d'ambaixada. I arrel dels bombardejos que comencen a tindre lloc cap a l'any 36 per l'aviació italiana, es construeix aquest búnquer. A diferència de la resta de refugis de la ciutat, aquest va ser pensat perquè els treballadors del consolat poguessin continuar fent la seva feina durant els bombardejos. Amb poc més de 50 metres quadrats, el búnquer és un dels més sòlids que es va construir a la ciutat, amb una porta de ferro colat i una altra sortida d'emergència. Pensem que hi havia la cuina i la despensa, i una mica més amunt tenim, aquí a l'esquerra hi havia la central elèctrica pròpia perquè tingués autonomia, i aquí a la dreta hi havia els lavabos. I aquí tenim la sortida que va directament al jardí, amb l'altra porta. L'edifici, ara seu de Mútua Universal, va ser construït l'any 1926 per encàrrec de Salvador Andreu i Grau, farmacèutic inventor de les pastilles que rebien el seu nom. Una propietat que després va recuperar i que ara ens permet conèixer un element més de la Guerra Civil.